del meu cotxe, es veu el cel tan... Crearem la regidoria de polítiques d'igualtat, inclusió i participació de les persones amb discapacitat. Aquest és el meu compromís. Impulsarem el sector primari amb el Consell Agrari i el turisme amb naturalitat. Aquest és el meu compromís. L'esport i els joves som una part activa i dinamitzadora del nostre poble. Aquest és el meu compromís. Treballarem amb l'objectiu d'aconseguir la felicitat compartida de totes les mureres i murers. Aquest és el meu compromís. Continuar treballant en la protecció i recuperació del nostre entorn, per a seguir configurant una terra digna per a viure i per als que vindran. Aquest és el meu compromís. Apostem per el comerç local, integrat per les xicotetes i mitjanes empreses, base del teixit econòmic i social propi i identificatiu del nostre model de poble. Aquest és el meu compromís. Impulsarem polítiques dirigides als joves. Per això, crearem el Consell de Participació per a Joves i Infants. Aquest és el meu compromís. L'educació i la cultura són un dels pilars fonamentals de la nostra societat. Per això continuarem treballant l'activitat cultural, motor socioeconòmic de Muro. Aquest és el meu compromís. Treballarem per les persones i amb les persones, amb honradesa i honestetat, anteposant sempre el benefici col·lectiu per damunt del particular. Aquest és el meu compromís, amb valentia. Estarem amb l'esperança, flor de...